Benvinguts a una nova edició del Temps de Neu. On diríeu que s'ha fet aquesta fotografia? Als Pirineus? Als Alps? A les Rocalloses? Doncs s'ha fet en un volcà de 6.000 metres a l'Equador. Qui surt? Qui ha fet la fotografia? Ho voleu saber? Us ho expliquem d'aquí una estona. Comencem. La natura a un sol pas. Ferrocarrils de la Generalitat de Catalunya patrocina aquest espai. Hola, sóc l'Anna Seu Barrutxés. El meu vincle aquí a l'estació és des dels 4 anys que vaig començar a esquiar i ara em fa 18 que sóc professora d'esquí de Telemark. Amb tres amics vam muntar l'escola d'esquí de la Bòfia i res, fa 4 anys que portem endavant aquest projecte. Per mi el Telemark, a part de llibertat, és connexió. Connexió amb el moviment, connexió amb l'entorn. No és només una genuflexió, són més coses. Ha sigut molt xulo. Estàvem a dalt al mirador. Era un cel rogent i molt, molt xulo, molt bonic. Hem sigut uns afortunats. A part, el dia era molt clar, molt bonic. Una experiència recomanable. Pirineu francès, la cara bonica del Pirineu, patrocina aquest espai. Té la cadira en marxa, Toni, i estem a Portainé avui. Per què Portainé? Home, mira quines imatges que hem gravat avui mateix amb el dron. Oh, per favor, quin bé de Déu de neu i d'estació. Portainé compleix aquest any 35 anys. Mira, un menys que el Temps de Neu. Exacte. Fa 40 anys era un poble molt petitet, que en una ocasió, l'any 84, va rebre un premi molt important de la loteria. Van caure 800 milions de pessetes que es van repartir 40 persones. A Portainé hi havia un projecte, des de feia molts anys, de construir una estació d'esquí. I, evidentment, quan van caure 800 milions de pessetes... Van dir, doncs, ja ho podem financiar. Mira, en un estiu van córrer fent les obres, construint l'hotel, construint els remuntadors, etc etc. Clar, hi havia diners pel mig. I ara escoltaràs el Josep Massaguer, que va ser la persona que va comprar el dècim de loteria. A la Bruixa Mar? No, a Barcelona. Crec que això ha sigut la xispa, a pesar que l'estació d'hivern s'hi han invertit molts més diners dels que representava la loteria, però va ser la xispa que va promoure que les pistes d'esquí poguessin ser una realitat. Amb el mateix Josep Massaguer vam parlar fa cosa d'un parell de mesos, i mira el que ens deia. Té 92 anys, eh? El que passa és que la loteria va ajudar, perquè quan hi ha els inversors i la gent, quan sempre s'estimen més arrimar-se, quan sembla que ha tocat molt, que sigui tot plegat, la incidència de Portainé va ser solament de 48 milions de pessetes d'aquella època, quan Portainé valia més de... O sigui avui es tracta de 20 milions d'euros actuals. Quin orgull, tenir aquesta idea i haver tingut la sort d'aquest segon premi i d'aquesta milionada per fer el que somiaves. Clar, què va passar en aquella època? No sé si te'n recordaràs, havia tancat Llessui. Sí, correcte. I llavors, clar, què passa? Que només, comarca... només quedava Supersport. Ah, exacte. I què passava? Que la gent marxava. Recordo la necessitat de que es quedés la joventut aquí a la comarca, perquè aquí tots els joves marxaven. I clar, una comarca que quedava sense joves era una comarca morta. Portainé és una estació que està situada a la cara nord, a la Serra de l'Orri, i té unes característiques increïbles que fa que la neu s'acumuli moltíssim i que la qualitat de la neu sigui molt bona. Mira quines imatges vam gravar l'any 85. I ara, per acabar, fixa't, la dècada dels 90, a Portainé hi havia un director que es deia Mariano Palacín,
que era demostrador. Els demostradors ja saps que són els monitors de monitors. Monitors de monitors, correcte. Mira el que feia Mariano Palacín. Mira com esquiava, creuant els esquís. Fixa't. Oh, Toni, tu saps que a dia d'avui hi ha monitors de monitors que ho pengen al seu Instagram totes aquestes virgueries? Imagina't si ho hagués fet. Per cert, t'atreviries? Sí, m'atreviria. La resposta és avui no, potser demà. El Patronat de Turisme de la Diputació de Lleida t'ofereix aquest espai. 6.000 Split empezó en el 2018 con un viaje a la Cordillera Blanca de Perú por una inquietud de querer partir a montañas de 6.000 metros y progresar como montañera. Soy Ana Salvador, soy rider de la disciplina de Splitboard y vengo del Pirineo de Huesca. Estuve muchos años vinculada al freeride de competición, compitiendo en un circuito internacional, y de ahí di el paso al Splitboard y de ahí a mi proyecto de 6.000 Split. El grupo se componía de 4 personas: Chema de cámara, Jonathan Larrañaga de guía y Lea Claue, una rider suiza con la cual yo había compartido muchas competiciones, y yo, éramos 4. Bueno, Chemini, vamos a narrarles un poco nuestra aventura, ¿no? Eso. Bueno, la idea del viaje a Ecuador era subir las 4 cimas más grandes del Ecuador, 4 volcanes, que son el Chimborazo, el Cotopaxi, el Cayambe y el Antisana. Entonces, bueno, de este proyecto al final se consiguió hacer 3 de 5, que no está nada mal. Y empezamos con una larga aclimatación, porque obviamente si queremos esquiar este tipo de montañas que están rodando los 6.000 metros de altitud, pues previamente hay que aclimatar y preparar al cuerpo, que un poco para mí es lo bonito de todo esto, ¿no? De buscar una preparación y que luego tu organismo, la meteo y un montón de factores, decidan si es posible hacerlo o no. Y al principio la aclimatación lo que costa, yo creo que es notar-se, anar-se regulant qué tan pots pujar cada día de mes. Uno de los contras que nosotros tenemos es que vamos a esquiar, entonces vamos a llevar mucho más material que una persona que va a realizar montañismo a estas montañas y más, ¿no? Molts dies sí que trobaves a mar de núvols a dalt i a baix boira. I al final vam tenir que estar un temps al país aprenent una mica com funcionava el clima per poder també fer l'elecció del dia i on anàvem a fer la muntanya. Por abajo de los 5.100 la meteo era súper inestable, llovía, pero de 5.100 para arriba era un glory day, que llamamos nosotros, y bueno, y la meteo nos permitió hacer un ascenso y un descenso súper bueno. Jo la que més m'ha marcat, jo crec que ha sigut el Cotopaxi, per ser la primera, i és el primer gran reto en altura aconseguido, saps? És com realment a d'alta emoció, és com, uah, pues, anem per bon camí, hem fet la primera muntanya, i jo crec que me lleva un poco la esencia de ese primer montañón. ¿Qué onda, Anita? ¿Dónde estamos? En la cima del Cotopaxi. Muy duro, ¿eh? Se ha hecho hoy. Si no fuera por el team, no subía. Y luego justo ahí que pasamos de 5.100 a 6.000, entonces ese cambio, bueno, igual fue también la que más nos costó un poco por ganar todos esos metros de altitud, ¿verdad? Y vamos arriba un poco ahí ya medio arrastrándonos. ¡Ahí va! ¡Cumbre! ¡Yeah! ¡Cumbre Antisana! Pues a mí la que más me llenó es la Antisana. Que bueno, la Antisana no conseguimos descenderlo con esquís, pero para mí fue todo un aventurón, porque bueno, yo lo que busco en estas expediciones es exploración y aventura y dejarme llevar un poco. La única que no esquié, no surfé, pero la que más me llenó en plan de montaña y de aventura. Obviamente esas montañas hay que hacerlas de noche, porque pues todo el serpenteo de grietas y atravesar todos los seracs, si lo realizáramos de día, pues todos esos seracs son frágiles y te puede caer algo encima. Entonces, pues bueno, hay que pillar un paso constante, un ritmo continuo, intentar atravesar esas zonas cuanto antes. Paradas muy pocas, ¿verdad, Chema? Demasiadas pocas. Hay veces que suplicábamos un poco parar, pero bueno, hay que estar a lo que estás
y esas zonas peligrosas atravesarlas cuanto antes y llegar a ritmo arriba con el punto de, bueno, pues cuando, con el amanecer. Sí, també el reto un poco es això, seguir la huella y en las zonas que realmente estás castigado por la altura, porque la altura castiga, doncs està de dir, aquí no puc parar, aquí mentalment acorde amb l'altitud, de dir, aquí no puedo parar, aquí voy fundido, doncs aquí segueixo, encara que el cos em demani parar, perquè en qualsevol moment ens et cau un edifici de tres plantes pel cap. Després, a mi m'anava molt bé perquè arribaves a dalt just amb la sortida del sol i estàs a l'altura, sortia del sol i després veus quatre volcans allà per l'horitzó, mar de núvols, és com imatges de postal. Ahí. Cumbre Cayambe! L'últim dia a l'Antisana, que és aquest el més difícil, estàvem arribant al campament base i vam sentir com es caia un cèrac de per on acabaven de baixar una hora o dues abans. Saps què vull dir? Que el perill és real i es veien purgues enormes i avalanxes i cèracs per allà caiguts, que és bastant també el determinant de l'hora. Saps que no et pots dormir amb l'hora i arriba un moment que arribes a dalt o és l'hora que toca, són les 6 del matí i no has arribat a dalt, mitja volta i cap a baix. Ahí está la placa aquella gorda que cortó. Aquí también, aquí es donde hemos visto las grietas. Que aquí se te ha dicho, vayan aquí, aquí es donde salen las fisuras. Aquí pegados. Okay. Pegados a esto. Yo iría por el camino que hemos venido. O sea, la avalancha gorda vale. Estaba allí. Tens que medir molt bé com fas les fotos, on te fa les fotos per destinar l'energia que toca en aquest tram de corre, saps què vull dir? Perquè al final la llum maca són 5-10 minuts de que està tot així groguenc, i aquests 5 o 10 minuts has de fer diverses tomes diferents, diverses fotos diferents i corre, que no tens aire. Saps què vull dir? El repte per mi també és això, és com fer fotos d'altitud, que és una cosa molt nova. Yo me quedo con la foto del roping del Cayambe, porque creo que ahí Chema realmente transmite no solo un lugar bello y el proyecto, transmite mucho mi estilo de hacer speedboard y mi filosofía del speedboard. Jo amb una foto que em quedo d'aquest viatge és la primera que vam fer baixant del Cotopaxi, res, això, 5.900, sorella amb tot el mar de fons, just acabem d'arribar al viatge, era la primera foto, és com un mar de núvols al fons, molt maca. Y para mí también era como una preocupación también de que Chema se sintiera cómodo y que estuviera guay en todo momento, porque obviamente a mí me gustaría que me acompañara a siguientes proyectos. Y bueno, esto ha sido como, es un curso de 6.000 speed, pero quién sabe si un día hay un 7.000 speed y me puedo llevar al Chema también. Sí, cómodo he estado, pero ojo el reto, ¿eh? Ojo el reto. Ahí vemos, y hablaremos. Bon dia, família. Avui venim amb l'intenció d'explicar-vos alguna cosa de tècnica que tocava, eh? Que sí. El que passa que estan aquí, a la línia gran dels Kickers de Font-Romeu, m'han fet la Copa del Món, m'ha vingut un flash. I és que me n'he adonat que els nostres esportistes, a poc a poc, estan canviant el paradigma d'aquests esports. I amb això què vull dir? Estan canviant la imatge que té el món de nosaltres. Sempre hem tingut la imatge d'estar a prop d'Àfrica, la imatge de ser un país tercermundista en esports d'hivern. Però crec que això està canviant. I per què? Perquè els esportistes estan donant resultats espectaculars. Mireu, tenim a la Caral fent una temporada espectacular, fent medalla al Diu Tour, en els Edge Games, a les Copes del Món. Tenim a la Maria Hidalgo. Hola a tots. Fins ara la temporada ha anat prou bé. He fet dos top 15 a Copa del Món, en especial el top 13 que vaig fer aquí a l'AX fa un parell de setmanes a la Copa del Món. Tenim a la Nora Cornell, que va fer quart en el Rookie Tour, que seria una Copa del Món de juniors a nivell de Beaker. Tenim els de Border Cross, tenim el Lucas, tenim el Regino, tenim
l'Abel Moga, segon a la primera prova del Fiat World Tour a Baqueira, espectacular davant de tothom. L'Aimar també, un autèntic bèstia, no cal dir res més de l'Aimar. I a més tenim el Tibó i el Javi Iso, que estan fent resultats boníssims a nivell de Copa del Món i a sobre s'han classificat per les Olimpiades de Beijing. Així que, què creieu vosaltres? Tenim raó o no tenim raó? Us prometo que a la pròxima callaré més i esquiaré més. Així que ens veiem la setmana que ve. Totes les pistes d'esquí al Canell amb la nova sèrie Fenix 7 de Garmin. El banyolí Oriol Cardona segueix lluitant per fer un gran paper a la Copa del Món d'Esquí de Muntanya. La setmana passada va guanyar la prova sprint de Morgans a Suïssa al superar els esquiadors locals Arnold Dieta i Ivan Arnold, que no van poder fer res per frenar l'explosivitat del català. Cardona està en el cinquè lloc de la general de la Copa del Món a tan sols 19 punts del podi. Segona parada del circuit mundial de freeride Andorra a l'estació d'Ordino Arcalís. L'aranès Aimar Navarro es va treure l'espina de la caiguda de la setmana anterior a Baqueira-Baret i va firmar una molt bona quarta posició. Per la seva banda, el també aranès Abel Moga no va poder tenir una actuació tan brillant com a Baqueira, on va quedar segon. Andorra només va poder ser el 13è. La reusenca Núria Castan va brillar a Ordino, on va quedar quarta, cosa que li permet situar-se en el tercer lloc del rànquing mundial de snowboard freeride. La pròxima cita del circuit serà al Canadà, del 12 al 17 de febrer. Els trineus tirats per gossos agafen velocitats importants i poden passar coses com aquestes, com es va veure al Campionat d'Espanya de Mushing Sprint que es va fer a Baqueira. Els esquiadors, corredors i muixes catalans van acumular 5 victòries de 12 possibles. Joan Maria Niubó va guanyar la categoria de 6 gossos, mentre que Lázaro Martínez ho va fer en la de 4. Víctor Carrasco i Ana Sorroche van guanyar en l'esquijoring, mentre que Olga Álvarez va ser l'avançadora en el canicross. L'alpinista Edurne Passavant també va participar en la categoria de trineus de 6 gossos. Imatges espectaculars per a una competició que va gaudir d'unes condicions perfectes. I la Copa del Món d'Esquí Alpí Femení va fer l'última parada abans dels Jocs Olímpics de Pequín. Moltes baixes entre les favorites de la glòria olímpica que van voler reservar-se. Així, la suïssa Corinne Sutter es va imposar en el descens de Garmisch-Partenkirchen, a Alemanya. El dia següent, també a Garmisch, desenllaç inhabitual al supergegant. La italiana Federica Brignone i l'austríaca Cornelia Hütte van compartir la primera plaça i és que van clavar el temps a la centena. Hola a tothom, com esteu? Nosaltres tornem a estar als Alps, viatjant. Tenim competició a Itàlia, a Valtellina, un lloc molt guapo, com podeu veure. Poca neu, com el Pirineu, però bueno, ens adaptarem. I en aquest vídeo d'avui us ensenyaré una mica qui són les individual race per la gent que no les coneix i com les preparem el dia abans de la competició. És un recorregut al qual té unes quantes pujades i baixades que acostuma a durar entre una hora i mitja o hora 40. I acostumava a fer un total d'entre 1.400 i 1.800 desnivell positiu. Per tant, com que són curses que intervenen molts factors, dia abans de la competició fem una petita preparació perquè arribin totes les coses bé i no tinguin cap problema. El que acostumem a fer és, quan anem a competir, solem anar-hi un dia abans i anem a reconèixer el recorregut de l'individual per saber el que ens trobarem, com són les baixades, com són les pujades, els trens tècnics i així no trobar-nos cap sorpresa. Una altra cosa que solem fer és preparar els esquís. Els esquís són la nostra arma per competir, per tant sempre els hem de tenir al 100%. I el que fem és encerar-los perquè el dia de competició vagin el més ràpid possible i no ens trobem amb cap susto. Per acabar, l'última cosa que preparem el dia abans de la competició és la motxilla i el material que utilitzarem. La preparem tota, veiem que no ens falti res, que estigui tot el material que necessitem en bon estat i posem el dorsal i tot a punt per competir. Oh, you can't tell by the way I use my voice, I'm a woman's man, no time.
programa Esport Blanc Escolar. Ara, aquesta temporada és la 8a temporada que l'estem duent a terme. De fet, sorgeix de l'elaboració del Pla Estratègic dels Esports d'Hivern de Catalunya l'any 2012. Una de les primeres línies que es va pensar que s'havia de treballar era que els nens i nenes de les comarques del Pirineu coneixessin els esports d'hivern. Si l'importa algú, no es note. Confio en el temps i li deixo per a ell el camí. Bon dia, nois! Com esteu? Avui ens toquen esquiar nòrdic a Arantxa. Esteu preparats? Sí. Doncs som-hi, anem? Avui us presentem l'escola de Sant Esteve, de l'As. Aquesta és la classe primària. Hi ha 4 nens de tercer i quart. Avui anem a Arantxa a fer esquí de fons. La Zero Xellet és un conjunt d'escoles de Castellciutat, el Pla de Sant Tirs, aquí a l'As, i Tuixén, i anem a fer esport blanc escolar. Valorem molt bé, és una gran experiència per als alumnes de tercer i quart, perquè poden estar en les estacions que tenim aquí al nostre entorn i al nostre voltant i aprofitar de practicar les 3 modalitats de l'esquí. T'ho ensenyo molt ràpid, que ells ja ho saben, però t'ho torno a ensenyar molt ràpid, vale? Aquí jo porto això, que és com una pell, i tu portes una cosa que és així rugosa, que se'n diu escates, vale? És el que fa que no patinis quan vagis damunt de la neu. He esquiat moltes, moltes vegades i el que més m'agrada d'esquiar són les baixades. El meu pare em porta molt a esquiar perquè li agrada molt i a mi també m'agrada molt. Hola, amics! A veure, molt sovint no molt perquè costa molt diner. Llavors pues, vaig a l'escola i a vegades vaig al cap de setmana. Aquí podem trobar murgues i les murgues és un bolet que és verenós, però si el bulleixes és bo. El rovelló, el cep, el moixeró, la carrerola, el rossinyol, molts. El programa en si consisteix a experimentar el món de la neu i fem 2 sessions d'esquí nòrdic, 2 d'esquí alpí i 2 de surf de neu. I bueno, com a zero ho valorem positivament perquè entenem que qualsevol motiu per fer activitat física és un bon motiu pels nens, i més en el món actual que estem de les noves tecnologies. Que ja marxem. Avui hem fet esquí de fons a Arantxa, però ahir vam fer esquí alpí a Marsella. Passa del despertador, desconnecta dels teus problemes i digue'ls que ja no et fan por. I farem mitja cunya, que és això. Vale? Xau, pescau! Molt bé! Ara traiem un peu. Hola, què tal? És el segon dia que venen a esquiar. És iniciació, però ja comencen a ser capaços de baixar, ja heu vist que comencen a saber el que és una cunya, a controlar la velocitat. 2 dies donen molt i, a més, amb aquestes edats aprenen molt ràpid. Els esports que més m'agraden són esquí, futbol i karate. Jo quan sigui gran m'agradaria ser actriu. A mi m'agradaria ser gran i futbolista. I també m'agradaria ser pister, però també m'agrada monitora. Com que vivim al Pirineu, doncs podem anar a esquiar més sovint i els altres nens doncs no tant. Creiem que per les famílies i pels infants és un obrir portes, no, a esports que hi ha famílies que si no tinguessin aquest programa no podrien realitzar, i també de conèixer nous esports com és l'esquí alpí i el surf de neu, que tot i que estem al Pirineu costa potser que hi hagi aquesta tradició. Un any més, el Temps de Neu us regala uns esquís. Els del programa volem que aneu amb el millor material possible a pistes. Per aquest motiu es tracta que busqueu el nostre cotxe i us feu una foto amb ell. Sigueu originals, divertits i potser una mica bojos, però amb mesura. Un cop la tingueu feta, 2 opcions. La primera via Instagram. Heu de seguir el compte del programa i a continuació penjar la foto amb l'etiqueta Concurs TDN. La segona opció és via pàgina web. Entreu-hi i busqueu l'apartat corresponent. Vinga, que tingueu molta sort! Parèntesi en el programa. Anunciem el guanyador del mes de gener del concurs dels esquís.
Amb quina foto? Aquesta. Ramon Julió Garriga. Com disfrutaràs, lladre, amb aquests esquís? Víctor Riverola, havíem dit que portaríem un personatge molt especial dintre de la secció Cinema de Neu. És un honor i un plaer compartir aquests moments amb tu. Me cago en dent als angles, tu. I com diu el Víctor aquí als angles, farem una secció de Cinema de Neu amb tu directament. I avui complim amb la paraula. Dels angles al Maldà una altra vegada, però avui sí, amb en Jordi Pons in person. Escolta, Jordi Pons, ens has fet una exposició de material cinematogràfic amb el qual tu treballaves a final de la dècada dels 70. Va, anem de cara a barraca. Comencem per la càmera? Val. Va, ensenya'ns. És que jo vaig començar amb pel·lícules de 8 mil·límetres, però l'any 78 vaig decidir passar als 16 mil·límetres comercials o professional. Aquesta és la càmera Canon que duia, que gairebé té un pes de 6 quilos. Més les bobines i les bateries. Més les bobines, no? Del total un pes gairebé de 10 quilos. Això em va permetre fer 22 pel·lícules de 16 mil·límetres, una de les quals és la del Everest, l'any 1982, que, per cert, el dia 24 de març, en el Centre Excursionista de Catalunya, celebrarem el 40è aniversari d'aquella expedició. 40 anys filmant amb la màquina. Podem aprofitar per convidar a l'audiència del Temps de Neu el 24, evidentment, no? El SEC, el carrer Paradís. Eh? Bé, després hi havia una sèrie de coses, les pel·lícules eren mudes, però havíem de donar-los so, música, veu, i en aquí, doncs... I la trampeta, quin era? Fèieu servir què? Els antics. Mira, efectes especials. Els efectes especials. Els iacs. Yep. Pots imaginar, imagina't un iac caminant, uns quants iacs. Això i a l'hora d'escalar, a l'hora d'escalar a l'estudi de Salvador Serra, al Passeig de Gràcia, anava carregat amb tota aquesta indumentària, pitons de gel, pitons de roca, i jo, mentre anava enraonant, que per cert, en una de les sales, mentre jo enraonava per un costat, hi havia una altra sala que s'estava fent o passant pel·lícules de porno. Lo qual m'arribava el so de les noies que feien els seus crits naturals. Supernaturals. De passar-s'ho bé, i jo parlant d'alpinisme, parlant dels 8.000 metres, de la manca d'oxigen, amb tota la problemàtica dels pitons, hi havia alguna cosa que no lligava. Sí, en una banda se sentien crits i a l'altra se sentien això. Víctor, Jordi, crec que és el moment ideal per dir, no sé si l'audiència ens ho deixarà, que hi ha un director que es diu Conrad Son, que va rodar Les excursionistes calentes. Deixem-ho aquí, que hi ha nens mirant el programa. Bé, el resultat de tot això, doncs, era so, música i tot, que acabava en unes pistes de la moviola, que eren el so, la música, el so, els efectes especials, i tot acabava en aquesta cinta, que era la que se posava a dintre de les imatges que s'havien rodat. I d'això era el que hi havia a l'època dels 16 mil·límetres o del 35, perquè les dues eren professionals. Clar, comparat ara amb la maquineta aquesta que porto ara per fer pel·lícules, que surt tot a dintre, doncs ha sigut un canvi tan radical del digital amb l'analògic que ver-lo per a creer-lo. Doncs mira, si jo et dic que a més tinc una càmera més lleugera i que pot fer la mateixa feina, agafa-la. És la mateixa càmera amb la que et vas autogravar als angles. Molt bé, una càmera tan petita i que em vagi filmant. Déu-n'hi-do, cada vegada més petita. Si parlem de pes, jo inclús, aquests tenen els telèfons que portàvem d'un campa... Si us peseu aquest telèfon, feia 2 quilos. Sí, sí, clar. Si portaves la càmera que em feia 5 o 6, les bateries i les bobines que duraven 3 minuts, comprendreu que filmar a 8.000 metres era molt difícil. I el fred descarrega molt a les bateries, a més, també. La meva dona em va fer una mena de funda que això em permetia posar la càmera aquí dintre,
tancar la cremallera, posar la mà a dins i a partir d'aquí, a 7 o 8 mil metres, començar a manipular per treure la bobina realitzada, rodada, i posar la nova. Tot això que és fàcil d'explicar... El canvi de xassis, que diuen, el no? El canvi de xassis, sí. Fàcil d'explicar, a 7 o 8 mil metres ja no és tan fàcil. I bé, vaig tenir la sort de ser jo el que deixés per la història dels documentals catalans un seguit de pel·lícules que avui en dia es poden veure i que els negatius estan a la Filmoteca de la Generalitat de Catalunya a disposició de les noves generacions. Doncs així heu conegut una mica més en Jordi Pons, eh? Tot una referència en el món de l'alpinisme i un crac a l'hora de fer pel·lícules d'alta muntanya. Jordi, un plaer tenir-te al Cinema de Neu. Moltíssimes gràcies.